Bé, la prova d'orientació que se'ls lliura és un mapa com aquest. En aquest mapa els participants han de localitzar uns quants controls, depenent cada circuit els que tingui assignats, i els fan per ordre. En el cas d'avui també es pot fer de manera lliure. Llavors aquests controls pincen amb una pinça, en el cas d'avui és manual, però també es fa de manera electrònica, i un cop han fet el seu recorregut lliuren aquesta targeta identificativa del seu recorregut a l'arribada. Llavors se'ls comptabilitza el temps i es fa la classificació, res més. Tal com explica en Joan Ramon, les curses d'orientació són una barreja d'atletisme, trekking, gimcana i raid a peu. Un esport diferent que enganxa a petits i grans i que aquest diumenge va tornar a casa nostra amb la tercera cursa popular d'orientació Vila de Blanes. A l'edició d'enguany, els prop de 400 participants van tornar a trepitjar el Jardí Botànic Marimurtra i diferents zones de Sant Francesc i Santa Bàrbara. Aquest any, a més, s'ha potenciat la participació dels escolars, que van ser gairebé 200. Tenim molta gent de les escoles de Blanes. Aquest any realment passarem més de 200 participants de les escoles, i això sí que és la gran novetat vers els altres anys, perquè els altres anys venien un col·lectiu molt petit, 20-30 escolars, i aquest any hem crescut unes 10 vegades més. Això és la gran novetat d'aquest any. Per tal d'arribar al màxim de gent possible, el que fa Grions Orientació, organitzador de la prova, és confeccionar 5 circuits de diferent nivell. Bé, hi ha 5 circuits per gent adulta, i llavors, clar, tenim una participació de més de 200 participants, a part d'aquests escolars. Una cosa, avui podem dir que s'ha consolidat la prova com un èxit aquí a Blanes. No només per la gent de Blanes, sinó també per la gent que va venint de les comarques gironines. Tot i que, com sempre, el més important és participar. En la categoria C1, o sigui, el grup dels millors, les 2 primeres posicions van ser per 2 blanencs que viuen fora d'aquí, en Lluís B2 i Narcís Pou. En la categoria més popular, la C5, també van imposar-se 2 corredors de casa, que van fer el circuit junts, en Guillem Bernatallada i en Xavi Valls. Per conèixer totes les classificacions de la prova i obtenir més informació sobre el món de les curses d'orientació, es pot visitar el web grionsorientació.cat.